Perquè en l'any 60 vaig presentar per primera volta a una exposició que es feia Eixa i Educació i Descanso i Falange o no sé què, feia alguna altra exposició, però el Centre Excursionista crec que era dels pocs concursos que es feien locals, no? I ells presentaven per tots els pintors locals. Jo era un xavalet de 15 anys i vaig tenir la sort de que vaig presentar 7 o 8 quadros i em van donar el primer premi, i això em va estimular moltíssim, perquè després ja els premis no són tan importants, però en aquest moment, quan creus que el que estàs fent no és res, i veus que el compares amb pintors molt més majors i tot això, que mereixen un respecte i tot això, i que has aconseguit guanyar un premi, però això és verdaderament estimulant. I això va ser en l'any 60, i en aquest temps ja de connexió en el centre i en els amics del centre i de tota la colla de valencianistes i tot això, no? Que ara es diríem catalanistes o el que sigui, no? Perquè els termes van canviant, però en aquell moment valencianista ja era una cosa molt forta, no? Pues vam anar involucrant-me a fer una exposició i tal, i en aquest moment vaig ser del mateix de l'exposició, el grup Alcoiart i tot. I en aquest moment havíem parlat Matalls, que és el pintor que va estar en l'operació 500 hores en la Cima Cimarros, en la Font Roja, en aquest moment, en 60 crec que era, no 65. I un altre pintor que en aquest moment estava encara en València, que estava crec que acabant Belles Arts, això, que era Sant Tomàsia. I vam pensar ja de fer el grup, però hi ha un grup que era molt singular des d'un principi, perquè ni pensàvem fer obra en conjunt, no? Com havíem sentit dir que en algun lloc passava, no? O que el que volíem era respectar les tres individualitats, només s'ajuntaven per exposar, no? Cada un feia el que ell considerava i creia, però era facilitar-nos, perquè com estava molt difícil la cosa, entre els tres ajudàvem i teníem més possibilitats de fer més exposicions. I així vam començar, i ja vam començar de la manera original de fer jo la primera individual, el Miquel Matalls la segona individual, sent un grup, no? I la tercera ja érem els tres, i després tornàvem a fem individuals i de grup constantment. En aquest temps jo ja era molt actiu i en feia moltes més que els altres, però bé, això no volia dir res, organitzava quasi totes les col·lectives, acabava organitzant-les jo, però és una qüestió de temperament i de manera de ser, i que sempre m'he donat prou bé això d'organitzar, i a més eren per això prou desastrats, es costava més, no? Doncs sempre m'encarregava de la impremta, de parlar, de veure la sala, no sé quant, no? I em feia moltes meues individuals soles i del grup també, no? I d'allí va començar tot així.